No és possible, quan una cosa així se t'obre, que se't torni a tancar de seguida i desaparegui per sempre de la teva vida. En el moment en què l'he vist amb aquest llibre, tot s'ha posat a tremolar. Són ingenus, són febles, són simples d'esperit I vostè, aparentment, no és un esperit simple. No? No, em sembla que no. Fins i tot va convidar un rabí al sopar. Per què? Per presentar-me a mi, Wahida. Wahida? Leighton sempre ha tingut el talent de sorprendre'ns. Eitan, fill meu, ets la joia dels meus dies de bellesa, el meu regal de Déu, el meu tresor, el meu amor. Davant l'amor no hi ha res a fer. No pots dir que estimes qui estimes, sense entendre que això, per ell, és devastador. Jo només sé una cosa. Després de tot el que hem aguantat, no ens podem permetre sotmetre'ns a la llei de l'atzar. No. Vosaltres heu estimat mai? Vostè ho sap! Jo sé el què. I et folles un jueu per la tesi, també? Sent àrab? Despulla't. On és el metge? No hauria de trigar. Tu creus que el nostre poble avui sotmetria un altre poble a l'opressió al que el van sotmetre a ell?